Avui celebrem a Dau Tarragona el lliurament del Premi Dau 2022, és la 44a edició del Premi. Dos anys després de la pandèmia, en què no hem pogut lliurar el Premi en un acte social tan concorregut com avui. Aquest premi l'he rebut com una gran oportunitat i també com un gran repte de cara a la meva vida professional, que començo dins d'una empresa que crec que és clau dins del sector químic del complex de Tarragona i que està molt enfocada cap a la sostenibilitat i la seguretat de les plantes, que és una cosa que a mi m'interessa molt personalment. Para mí es un honor, ¿no?, haber sido invitado a estos premios DAO, al DAO Award que llamamos, que más que un premio individual a un estudiante en concreto, que lo es un premio a la colaboración, ¿eh? Un premio a la colaboración entre DAO y la universidad. On parlarem de sostenibilitat, on sobretot reconeixem el talent jove, on sobretot reconeixem el talent que fem amb la universitat, amb l'ORB de desenvolupament de talent científic jove del territori, i per tant això ho posem en valor. La guanyadora, Berta, els tres finalistes, el que demostren, iniciativa, lideratge, competències tècniques, treball en equip, aptituds que són claus per desenvolupar carreres i sobretot resoldre els reptes que tenim com a societat.